Avui és, òbviament, per nosaltres una nit de celebració, però que sapigueu que la nit de celebració és avui, però demà comencem a treballar. Comencem a treballar per la nostra ciutat. Demà comencem a construir el Reus que volem. Comencem a transformar Reus. I tots aquells i aquelles que es vulguin sumar al projecte de transformació de la ciutat, ens assentarem amb ells i amb elles per començar a construir un nou Reus, un Reus amb il·lusió, un Reus amb ganes i un Reus que sigui referent del sud de Catalunya. El mapa de la ciutat avui està tenyit de vermell. Hem guanyat a gairebé tots els col·legis electorals, donant un missatge clar que la ciutadania de Reus vol un canvi i per això estem aquí, per donar-los aquest canvi que han votat i per transformar de nou aquesta ciutat. Doncs felicitar a la senyora Sandra Guaita, la candidata del PSC, de fet ja l'he trucat, és el primer que he fet, doncs de trucar-la, felicitar-la, hem dit doncs que parlarem, evidentment Esquerra Republicana de Catalunya ha tornat a ser la segona força a Reus i per tant també en primer lloc doncs agrair a totes les votants i a tots els votants que ens han tornat a fer confiança, segona força, per tant nosaltres crec que el que ens ha castigat ha estat l'abstenció, forta abstenció que a nosaltres doncs, ens ha fet perdre aproximadament doncs, uns 2.000 vots, que eren els que teníem i que ara fa que en lloc de 6 regidors en tinguem 5, però tot i així no deixen de ser uns bons resultats. Evidentment ens hauria agradat ser, ja ho havia dit, la força més votada, però la ciutadania és la que al final decideix qui vol doncs, que guanyi aquestes eleccions. Després lamentar un fet que crec que totes les forces democràtiques estem lamentant, que és l'entrada de l'extrema dreta en el plenari també de la nostra ciutat. I des d'aquí també fer una crida a totes les forces democràtiques de fer un acord doncs, per mirar d'unir-nos nosaltres, les forces democràtiques, i que doncs, els posicionaments antidemocràtics no tinguin pes dins del plenari de la nostra ciutat. Crec que això sí que totes les forces democràtiques hi coincidim i crec que trobarem la manera d'arribar a aquest acord. Vull agrair fermament les 5.299 persones, reusencs i reusenques, que ens han fet confiança, que han fet confiança a Junts per Reus, i en tot cas d'aquestes urnes el que es desprèn és que el proper mandat doncs, haurà d'entrar en una política de pactes i per tant els partits haurem d'iniciar converses durant aquests propers dies. Avui necessitàvem estar amb tota la gent, agrair els que han fet d'apoderats, els que han estat al peu del canó durant tota la campanya i, evidentment, doncs, els propers dies començar converses amb els diferents partits. Altres són línies vermelles, com hem dit, per tant, podeu posar-li el nom que vulgueu, podem parlar de cordó sanitari, per nosaltres són línies vermelles absolutament, és una distància tremenda de discurs i és una extrema dreta que nosaltres, evidentment, no hi podem parlar.